Començam amb imatges d'avui cap vespre des de Palma, en aquest cas. Una jornada que està marcada per aquest cel tapat, ambient grisenc i amb arribada de precipitacions que han avançat des de les Pitiuses, on ha començat a ploure al dematí, i finalment han arribat a la resta de l'arxipèlag. Això sí, precipitacions que en general han estat febles, precipitacions d'anar fent, que en aquest indret han deixat de l'ordre de 4 litres per metre quadrat. Les més quantioses, de moment, s'han registrat cap al sector de Formentera, hem arribat als 16 litres, i ja veus, situació marítima també, dins de la badia de Palma, ben tranquil·la. Demà, pensant que s'accentuarà una miqueta el vent de gregal, i la situació marítima es complicarà una miqueta cap a bandes del ponent. Temperatures màximes avui, que han davallat, i ho han fet de l'ordre dels 14 a 16 graus. Bon vespre, avui tancam la setmana i ho fem amb un diumenge d'ambient gris i amb arribada de precipitacions, unes precipitacions que feia un bon grapat de dies que no teníem i que han deixat una regada generalitzada, però de moment amb quantitats poc destacables. Anem a veure a través del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia com ha anat evolucionant aquesta precipitació que, com dèiem, ha començat a ploure cap al sector de les Pitiuses, a Formenteres, a la banda on més ha plogut, i després, posteriorment, s'ha dirigit a bandes del nord-est, afectant primerament Mallorca i, posteriorment, ja cap al capvespre, a Menorca, on pràcticament de moment no hi ha plogut. Aquesta banda de precipitació, que semblava una miqueta més intensa, que de fet ha vingut acompanyada amb una miqueta d'activitat elèctrica, s'ha desfet en arribar abans a Mallorca i, en aquest cas, com dèiem, les precipitacions més destacables, sobretot a la banda del ponent de Mallorca i en alguns indrets del Llevant, a hores d'hores segueix plovent, en aquest cas, cap a Menorca. Veiem el resum del que, en moment, ha plogut fins ara, en aquest cas, fins a les 8 del capvespre. I com podeu veure, allà on més ha plogut, de moment, és a la banda de Formentera, aquests 16 litres que s'han registrat avui de matí cap al far de la Mola, a Son Massip. Ara ja arribàvem als 12 litres per metre quadrat, també aquests 9-10 cap a Son Carrió, al Llevant, en aquest cas, a punt d'interior, també a Sa Pobla, aquests 8 litres, a Eivissa, a Vila, a 7, i a Ciutadella ara tenien 2-3 litres per metre quadrat, però això sí, pensant que avui vespre continuarà plovent i, de fet, les precipitacions es podrien intensificar una miqueta, sobretot ja amb vistes a demà de matí. Continuem amb avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia, tant a les Pitiuses com al sud de Mallorca, per precipitacions que podrien quedar d'entorn als 20 litres per metre quadrat en una hora. Repassant també les temperatures màximes que han tingut durant el dia d'avui, perquè han davallat i ho han fet de forma considerable, sobretot al sector de les Pitiuses. Veiem aquests termòmetres que quedaven entorn als 13 graus a Sant Joan de Labritja, 14 a Vila, també 14 a Sant Francesc, amb unes mínimes que han estat bastant semblants, superiors als 12 graus, per tant l'amplitud tèrmica ha estat gairebé nula en aquest indret. I també a Mallorca temperatures frenades, les més elevades, en aquest cas les de Palma a 16 graus, a Pollença en tenien 17, 15 a Sineu, aquí al dematí a primeres hores encara tenien qualque clariana i avui han quedat més elevades i fins i tot han pujat respecte a les d'ahir a Menorca, aquests 17, 18 graus, precisament perquè teníem el cel més destapat en aquest indret dels Nigus, han acabat d'arribar posteriorment. Això sí, demà pensam que les temperatures quedaran més frenades a tot arreu. Ara bé, com sempre, abans de continuar amb la previsió, anem a fer una repassada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i començam amb la sortida del sol, en aquest cas des de Calonge. Veiem aquests Nigus que ja començaven a comparèixer, però encara veiem qualque clariana, també des de Menorca. Els Nigus més compactes han arribat sobretot a partir de mitjan de matí, des de Campanet ja un ambient bastant tapat, precipitacions de l'ordre de 7-8 litres per metre quadrat, la mà plana encara cap al nord de Mallorca, i veiem també amb una situació marítima marcada per aquestes altes pressions que continuen avui de matí i encara anava bastant baixa des de Porto Cristo, també aquest cel tapat pràcticament durant tot el capvespre, no hem vist cap clariana, i demà també costarà de veure fins al Manco, fins a mitjan capvespre. Des de Bunyola també veiem aquests Nigus baixos enganxats a la serra de Tramuntana, i ja dèiem unes precipitacions que, si tot, també venien acompanyades d'una miqueta de pols en suspensió. Acabam amb aquesta imatge des del Port d'Andratx, on costa definir una miqueta on acaba la mà i on comença el cel. I ara anem a veure, a través de les imatges del canal Meteosat, com ha anat evolucionant aquest capvespre, perquè, com comentàvem, teníem aquesta àrea de baixes pressions associada amb aire fred a les capes altes de l'atmosfera, que ens deixava aquest temps inestable i aquesta arribada de precipitacions, aquests Nigus que teníem, sobretot, a l'entorn de la Mediterrània, els nord d'Àfrica ens generaven també alguns Nigus combatius i precipitacions destacables, les que han tingut avui també cap al litoral de la península. Les zones de Múrcia superaven els 40-50 litres per metre quadrat, també cap a Càdiz superaven els 90 litres per metre quadrat, i aquests ruixats encara es repetiran demà amb aquest embossament d'aire fred que tenim
a l'entorn de les illes. Això ho podem veure a través del mapa isobàric, perquè, com dèiem, no acabarà de fer net durant aquestes properes hores. Seguirem amb aquesta àrea d'inestabilitat, amb vents agregalats. Veiem aquestes isòbares una miqueta més juntes, que es repetiran també en vistes a dimarts. El vent de component nord, que podria bufar en qualque cop moderat, sobretot durant la primera meitat de la jornada, i amb aquesta àrea d'inestabilitat, que durant el dematí encara ens podria deixar un temps una miqueta insegur. Veurem si al cap vespre ja comencen a sortir més clarianes i donen pas al que serà la segona meitat de la setmana, marcada per l'anticicló que comença a treure el nas des de l'Atlàntic. També demà començarem la setmana amb un temps, com dèiem, insegur. Avui vespre esperant precipitacions pràcticament a tot l'arxipèlag, precipitacions que puntualment podrien ser moderades i no descartant fins i tot qualque tempesta, i demà de matí encara es podrien registrar alguns ruixats cap a les Pitiuses, però pensant que ja a partir de mitjan de matí, sobretot a migdia, deixarà de ploure en aquest indret, no descartant qualque ruixat puntual, però pensant que serien més ocasionals cap a les Pitiuses. Vent de tramuntana, agregalat, qualque cop moderat, fins i tot fort, i redolts de fort de maror, fins i tot al nord d'Eivissa, allà veig les màximes també frenades. A Mallorca, situació semblant. Com deia, no descartam qualque tempesta marítima que pugui arribar a tocar a terra durant el dia de demà. Màximes entorn als 15-16 graus. En general serà un dia de cel ennigulat i amb precipitacions que principalment es reproduiran avui vespre i fins a demà migdia, mitjan camp vespre, pensant que ja serien una miqueta més residuals. Aquest vent que, com dèiem, es reforçarà sobretot a bandes del ponent, vent de component nord, agregalat, en redots de forta maror, a bandes de la mar Balear. També a Menorca, situació semblant, es podrien reproduir alguns ruixats que puntualment podrien ser moderats, tot i que en general pensam que seran febles, màximes entorn als 15-16 graus, i també aquest redol de forta maror cap al nord de l'illa, les zones puntualment podrien superar els 2 metres d'altura. I precisament a la Mediterrània Occidental veiem aquest vent d'agregal de força 3-5, 3-4, quan dèiem entorn a la mar Balear, entre la península i les illes podrien registrar ones de fins a 2 metres, 2 metres i dimig, a la resta redols de maror. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, el que comentàvem, dimarts encara no farà net. De fet, davallarien una miqueta les temperatures i el dematí encara podrien tenir alguns ruixats ocasionats. A partir del cap vespre, moltes més estones de sol, ambient més destapat. Dimecres començarien a pujar les temperatures, moltes més estones de sol, tot i que podrien tenir encara alguns intervals de núvols baixos, i dijous, pensant que en general lluiria el sol a tot arreu, amb permís d'alguns núvols alts que puguin creuar, en aquest cas cap al nord de l'arxipèlag. Per tant, sembla que venen hores, de moment, d'algunes precipitacions que puntualment podrien ser moderades avui vespre, però a partir de dimecres, sobretot, tornarà el sol. Un altre aquí de sec, acabo de passar un molt bon vespre.